Hola, en aquest vídeo t'explicarem què és JobMath i com aconseguim que tots els estudiants gaudeixin aprenent matemàtiques. El primer de tot, està provat que tots els estudiants poden dominar les matemàtiques. És molt important trencar amb el mite de que les matemàtiques depèn del talent innat. Això fa que els estudiants s'etiquetin segons si són de mates o de lletres i no s'esforcin per aprendre-les. No obstant, quan comprenem els conceptes, tots els alumnes aconsegueixen superar les barreres d'aprenentatge de les matemàtiques. Fins i tot, gaudeixen amb elles. Com ho aconseguim? JobMath proposa un itinerari cohesionat que permet desenvolupar el pensament lògic o matemàtic. Apostem per la comprensió profunda, no per la mecanització. Els conceptes es presenten a través de petits reptes que van augmentant en dificultat. Aquest procés de descobriment guiat permet que tota la classe entengui un pas abans de continuar avançant, evitant que es produeixin llacunes en l'aprenentatge. També afavorim la diversitat d'estratègies, és a dir, que els estudiants siguin capaços de resoldre problemes a través de la seva pròpia manera d'arribar al resultat. I una cosa important, JobMath és un programa desenvolupat per experts en matemàtiques i en didàctica i avaluat rigorosament perquè comptem amb evidències que avalen la metodologia que proposem. Durant el procés d'aprenentatge dels conceptes matemàtics, cada pas es consolida amb la pràctica. Per això la pràctica és essencial, no el talent innat. La pràctica pot combinar exercicis per al grup classe o individuals. Els docents llancen preguntes i reptes dissenyats amb molta cura a tota la classe permetent que els alumnes reflexionin, manipulin i elaborin hipòtesis i resolguin. Així, els docents avaluïn si un concepte ja ha estat comprès. I per mitjà del descobriment guiat, JobMath aconsegueix que tots els alumnes desenvolupin el gust per participar, per resoldre i per aprendre. El llibre de pràctica i avaluació de JobMath conté exercicis molt estudiats per afirmar allò que s'ha après. Habitualment, s'utilitza al final de la classe com a un recurs més dels que els docents tenen per l'avaluació contínua, i així poden detenir-se amb aquells alumnes que tinguin dificultats. Per tractar-se d'un quadern d'exercicis, no conté explicacions dels conceptes, tampoc colors, perquè els alumnes no es distreguin. Les famílies poden conèixer el plantejament didàctic de JobMath i ajudar els estudiants en el procés d'aprenentatge des de casa. Per a possibles escenaris d'educació a distància o semipresencial, JobMath ha desenvolupat vídeos i fitxes d'exercicis per seguir el procés d'aprenentatge des de casa. Els vídeos desenvolupen les seqüències didàctiques clau de cada curs i la pràctica es desenvolupa en els llibres JobMath o amb les fitxes autocorregibles. El teu docent t'explicarà com accedir a aquests recursos i quin ordre seguir. És molt important respectar la seqüència plantejada per JobMath, ja que ha estat desenvolupada amb reptes incrementals que permeten una comprensió profunda dels conceptes matemàtics. I si vols saber-ne més sobre JobMath, et convidem a visitar la nostra web jobmath.es, on podràs consultar les 10 claus que apliquem per vèncer les barreres d'aprenentatge de les matemàtiques i descarregar la guia de recursos que explica els fonaments del model. També pots seguir les novetats en el nostre perfil de Twitter i Instagram, @jobmath_es. Gràcies!